Benvinguts amigos de Cuento. Preparats per una nova aventura? Spider-Man i la caseta màgica d'en Max. Hi havia una vegada, en un petit poble, un nen anomenat Carles. Carles somiava amb tenir un gosset per jugar i cuidar. Totes les nits, abans de dormir, imaginava com seria tenir un amic pelut i les aventures que viurien junts. Tanmateix, els seus pares, Marta i Josep, sempre li deien que no podien tenir un gosset perquè casa seva era molt petita i no hi havia prou espai per cuidar-lo adequadament. Un dia, en Carles era al parc, assegut en un banc, sospirant i pensant en el seu somni impossible. De sobte, va veure una cosa increïble. En Spider-Man es balancejava entre els edificis propers i, amb un salt àgil, va aterrar just davant d'ell. «Hola, petit. Per què estàs tan trist?», va preguntar en Spider-Man amb un somriure sota la màscara. En Carles, amb els ulls brillants d'emoció, va respondre: «Vull molt un gosset, però els meus pares diuen que casa nostra és massa petita i no hi ha lloc adequat per tenir-lo». En Spider-Man es va asseure al banc al costat d'ell i va pensar durant un moment. Després va dir: «Crec que puc ajudar-te. Què et sembla si fem una visita sorpresa als teus pares?» En Carles no podia creure el que escoltava i va sentir ràpidament. En Spider-Man va portar en Carles a casa en un obrir i tancar d'ulls. En arribar, la Marta i en Josep van quedar bocabadats en veure en Spider-Man a la porta. «Hola, Marta i Josep. He escoltat que en Carles vol tenir un gosset, però entenc que teniu preocupacions sobre l'espai», va començar en Spider-Man. «Tinc una idea que podria funcionar per a tothom». La Marta i en Josep, encara sorpresos, van escoltar amb atenció. En Spider-Man els va explicar el seu pla. «Podem construir una caseta especial per al gosset al jardí. Serà el seu propi espai, on podrà dormir, jugar i sentir-se còmode, sense ocupar massa espai a la casa. A més, amb les meves teranyines, puc guanyar una mica de terreny extra perquè la caseta del gos tingui un espai adequat». La Marta i en Josep es van mirar i després van mirar el seu fill, els ulls del qual brillaven d'esperança. Després d'uns moments de reflexió, la Marta va dir: «Bé, si en Spider-Man diu que és possible, podem intentar-ho». Amb l'ajuda d'en Spider-Man, en Carles i els seus pares van començar a treballar en la caseta per al gosset. Van utilitzar fusta, pintures de colors i molt d'amor per construir un lloc perfecte per al seu futur amic pelut. En Spider-Man va utilitzar les seves teranyines per expandir el terreny del jardí, creant l'espai addicional necessari per a la caseta. Un cop acabada la caseta, en Carles va poder finalment adoptar un petit i juganer cadell que va anomenar Max. En Max estava feliç amb la seva nova caseta i ràpidament es va convertir en el millor amic d'en Carles. En Spider-Man es va acomiadar, content d'haver pogut ajudar a fer realitat el somni del nen. Des d'aquell dia, en Carles va aprendre que amb una mica de creativitat i ajuda, els somnis poden fer-se realitat. I sempre va recordar en Spider-Man com el seu heroi, no només perquè salvava la ciutat, sinó també perquè li va ajudar a trobar una solució per tenir en Max a la seva vida. I així, va viure feliç, cuidant el seu gosset a la seva nova i encantadora caseta, agraït per la màgia d'un heroi i la bondat dels seus pares.